Navegar és descobrir nous indrets, és conèixer noves amistats i és retornar a la natura. Però també és sentir-se viu, sentir la sal sobre la pell, és emocionar-se, és estimar. No estem fent un altre canal de navegació, no estem fent un bloc de viatges, no som poetes, ni filòsofs, ni tan sols experts navegants. No ens jutgeu, senzillament estem compartint les nostres emocions. Els nostres vídeos són les nostres memòries i ara els volem compartir amb vosaltres. Naveguem per al sud de Còrsega, concretament a l'estret de Bonifacio. Hem deixat enrere l'arxipèlag de Lavezzi i ara ens dirigim cap a la cala de Parangano, al nord de la ciutat de Bonifacio. Visitarem les illes Fasiolù i l'impressionant cova del dragó, de Grotte dus Dragonato. Naveguem a bord de l'Alea Jactaes, un preciós amel maramú propietat d'en Wolfgang. També ens acompanya la seva neboda Sina. I ara ens estem aproximant al Capo Pertusato, que és el punt més al sud de l'illa de Còrsega. És sorprenentment blanc i fa la sensació que el mar se l'ha menjat a mossegades. Ara ens aproximem a Bonifacio, amb les seves espectaculars cases sobre el penya-segat i l'impressionant entrada al seu port natural. Sembla que estigui anclada en el passat. Res ha canviat en aquesta vista des de fa cents d'anys. Fins i tot aquest barco, que sembla sortit d'una pel·lícula de pirates, ens transporta a un altre temps. Però Bonifacio serà motiu del proper episodi. Entrarem al seu port natural, visitarem la ciutat i descobrirem que Còrsega és molt més que platges i paisatges bonics. Ara farem el poc més d'una milla nàutica que separa en Bonifacio de la cala de Parangano, una gran badia molt bonica ideal per fondejar a prop de Bonifacio. Cal portar força cadena, ja que és bastant fonda. Sleeping in its maze before it wakes up. Touch it gently, you want it, feel it completely come. So you can hold it in your palm and help it grow just like it was born to be. Come, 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 come. Whoa, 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 whoa.
Ara ens dirigim a la Cova del Dragó, la Grotte dos Dragonato. És una cova espectacular de la que ja us hem ensenyat algunes imatges al principi d'aquest vídeo. Ens hem llevat d'hora, perquè aquesta cova és una atracció turística de primera fila i durant el dia no paren d'entrar barques carregades de turistes. Volem estar-hi sols, volem les llums del matí, volem captar tota la bellesa d'aquest indret. Al barco turístic i quedaràs aquí xafada per un barco turístic. Tranquil·litat, Ara, tu no tens que fer gran cosa, queda't com flotant aquí. Ves cap aquí a prop de la barca, Sara? Espera que em m'ajudi perquè fos net. Bé. Vigila les nenes, no gelats. Les illes Faciolú amaguen una caleta preciosa i donen protecció per fondejar uns quants velers. L'espai no és gaire gran i s'ha de fondejar i després amarrar la popa a les roques amb caps. Les illes, l'aigua, la cala, tot és perfecte. I ara ho descobrirem a bord del dinghy groc. Doneu per fet que si un dia desapareixo, potser em trobareu aquí. Today's my birthday, 26 years on earth. It's nearly 10,000 mornings. Well, it didn't go too fast, it didn't go slow. Many friends, many lovers, many songs, many bands, many broken plans. Well, I still don't know, where will I be tomorrow? Well, I still don't know, where will I be tomorrow? Billy, she knows me now, she's the woman on my side. And so it goes. I could take her for a ride anywhere
gate. I'm the fuel and I'm the daybreak. Well, I'm just a simple man. This is what I am. I'm a river that flows. Si t'ha agradat, ajuda'ns a fer créixer aquest canal. Subscriu-te a La Vida Vela i comparteix, comenta, posa'ns un like. Mira la pel·lícula completa a Vimeo On Demand. Dona'ns suport a Patreon. Moltes gràcies. Muchas gracias. Thank you so much, friends. No, I still don't know where